Per superar la calor de l'estiu al carrer, cal posar-se una bona ombra o beure una beguda ben refrescant. Aquests són alguns dels consells del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, que dona per no patir les conseqüències per les altes temperatures, com són la deshidratació o l'esgotament. Pues mira, s'esgoteta sempre a l'ombra. D'un banc vaig a l'altre. I així passo el ratet, fins que ja em criden o vaig a anar a dinar... Mira, pots pues, prendre alguna cosa fresquet, eh, posar-te la gorreta, les cremetes i estar a l'ombra. Veure molta aigua, està aquí la sombreta, eh? i després tenim platja Viladacan, algun refresc, i com que no treballeu, no treballo, però com que no treballo, no tinc, no tinc calor. I és que és molt important hidratar-se bé, per no patir cap cop de calor, Pero eso, si se trabaja durante las horas máximas de caló como es al mitz día, Cal tenía en cuenta el agua como un buen aliado. De momento estamos bebiendo agua, echándonos agua en la cabeza y cosas de esas, bebiendo bebidas frías y ya está. Eh, agua fresquita en una nevera con hielo y aguantando como se puede. Buscando la sombra lo máximo posible con cualquier forma, eh, bien sean tordos y tal, y, y lo que tú dices. bebiendo agua, hidratándonos ¿no? y aguantándose. No hay, otro, no hay otro remedio. La calor se ha de soportar tal y conforme está. En cas d'infants cal extremar les mesures per tal que els més petits no pateixin les onades de calor de l'estiu. Més doncs, estiguin una miqueta tapats de, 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 del sol amb, amb els gorros, amb les cremes solars, donar-los aigua o donar-li, per exemple, molt més al pit que el que li dones normalment. Pues, sobretot molt d'aigua, portar sempre aigua a sobre, fresqueta, i la gorra, encara que no se la vulgui posar, se la, se la vaig intentant de posar, i bueno, això, intentar pues, anar a la platja, a la piscineta, a refrescar-nos, si no podem, pues, encara que sigui fer una dutxeta, sempre va sempre... bé. Tot plegat és molt important, no anar a cos descobert, portar roba de cotó i ampla, i mullar-se de tant en tant amb aigua. En cas de fer esport, es pot fer qualsevol tipus d'activitat, però és aconsellable durant les hores més fresques del dia, a primera o última hora.